proposta de Santa Mònica era fer un taller sobre cinema contemporani i una mica el David Vidal em va proposar que el centréssim una miqueta en totes les mogudes del cine, això que s'està dient el cinema mutant, no? El cinema 2.0, que és una definició que m'agrada menys perquè trobo que és una mera de llenguatge postís, no? I em van dir una miqueta el cinema en aquest procés de mutació, de transformació, i li diré una mica plantejar-nos com el cinema està sortint de les sales i s'està trobant a nous espais, no? El més interessant ha sigut veure que la gent era molt, molt diferent, no? Hi havia gent que venia de l'àmbit de les arts plàstiques, gent que venia més de l'audiovisual, del cinema, de gent que havia treballat a la performance, i bueno, això era interessant. El diciembre del 2001, justo antes del estallido, y cansado de no poder comer de su trabajo como artista, se fue a vivir a Paraguay, a una comunidad anarquista autónoma. El que vam plantejar va ser veure quin tema podíem treballar i de seguida es va decidir que el tema podia ser l'ocupació de la plaça Catalunya. Vam trobar que estava coincidint el temps del taller amb les primeres ocupacions i vam aprofitar per anar treballant en paral·lel. I de seguida vam fer una mena de propostes més agosarades. Pensàvem que podia tenir interès fer una mena de pont, tenint en compte que el Santa Mònica està al final de la Rambla i que Plaça Catalunya estava al principi, ens agrada la idea de fer una mica de repetidors, no? De que pogués ser com un primer pas per anar expandint el que estava passant a Plaça Catalunya per diferents espais, no? I que ja començant a rebotar el que estàvem fent nosaltres, que pogués ser una mena de treball que tingués interès que es pogués difondre a Plaça Catalunya i viceversa, que des d'aquí es pogués començar a propagar altres àmbits, no? Per començar el món de l'art, no? Que potser una de les coses que més m'inquietava és veure com aparentment el món de la protesta social i de les protestes dels treballadors i el món del cinema, que a vegades són més distants, no? I això jo crec que és per diverses raons. Una és que el cinema és un dels oficis pitjor sindicats i pitjor comunicats entre els diferents treballadors. No hi ha hagut mai cap mena de consciència de treball. I a vegades el cinema tampoc s'ha sabut explicar mai a la societat que és un treball, que és una feina, que és un ofici, que té una part de treball manual i d'artesania molt important, no? Gent que veien el moviment de Plaça Catalunya amb molt d'escepticisme, en general el moviment polític actual, i gent que ho veia que s'hi sentia molt, molt propera i molt adherida. I això ha fet que al final, bueno, el que hem plantejat va ser fer diferents curtmetratges. Alguns ho han plasmat com a peces que requerien d'una instal·lació dintre del centre d'art, altres són peces que són curtmetratges que es poden veure en una sala de cinema, o es poden veure per internet, o es poden veure en vídeo. I això és una cosa que m'interessava també, no? Veure com les peces poden tenir diferents formats i canviar de forma en funció del seu context. Una altra cosa que m'interessava i que vam comentar és veure com les peces canvien de significat amb les mateixes imatges, els mateixos sons, però com canvien de significat en funció del context on les projectes o emets, no? Fins i tot en funció del context del que projectes abans i del que projectes després, no? I en el cas de la peça del Pablo, per exemple, que es diu Disturbia, és una peça centrada en un mosso d'esquadra sadomasoquista. I va ser molt curiós perquè la peça estava rodada i muntada abans de la pallissa que van fotre els Mossos a Plaça Catalunya, no? Te quiero, te adoro. Como los tipos esos que se ponen máscara de cuero y piden que les azoten el culo mientras repiten el nombre de su amante y dicen no. Bueno, al final el resultat del taller ha sigut un procés molt curiós, no? Perquè d'alguna forma plantejàvem com una mena de conversa en la qual estàvem oberts a fer diferents coses. Sí que és veritat que segurament el plantejament de base tenia un punt d'equivocació, no? Intentar fer un taller pràctic en 3 dies és molt complicat i segurament hauríem hagut de plantejar-ho d'una altra forma, no? A la pràctica el que ha passat és que hem estat treballant durant 2 setmanes, vam plantejar sortir-nos una mica de l'àmbit temporal que estava proposat a priori i poder treballar les peces amb més calma, no? Hannah, can you hear me? Wherever you are, look up, Hannah. The clouds are lifting. The sun is breaking through.
We are coming out of the darkness into the light. És curiós, no? En un moment s'havia parlat també de poder projectar aquestes peces a la plaça Catalunya, no? Que fos aquesta mena de viatge, d'anar i tornada, no? Perquè en el fons sempre estem parlant com si fóssim compartiments d'estancs, no? Per un costat, els artistes, la gent de la cultura, la gent del cinema, els que ocupen la plaça, i al final trobes que tots són vasos comunicants i cercles que tenen una part comuna, no? Hi ha gent que es dedica al cine i a la cultura i que està a la plaça, gent que es dedica al... I tots coneixem gent que estem a tot arreu, no? I va ser curiós quan van plantejar a la comissió de comunicació de la plaça Catalunya de poder posar les peces allà, que el primer que ens van dir és que tenien la programació plena fins per dues setmanes, no? O sigui que al final era igual de complicat projectar plaça Catalunya que projectar els cinemes Verdi, que pràcticament, no? I el que abans era potestat d'unes classes altes i d'una aristocràcia, ara és una cosa que qualsevol persona de classe mitjana alta, classe mitjana baixa, té el seu abast. Tothom està produint imatges, muntant-les, penjant-les. Aleshores, hi ha molt més material del que es pot arribar a veure, del que es pot arribar a divulgar d'una forma més o menys ordenada, no?